I demà pot ser tu, i aquí estem, i malauradament una mica tard, i disculpeu, però no trobarem molt de temps, però només volíem explicar-vos que el passat 21 de maig vam celebrar al Parc del Gran Sol una jornada de concerts per la llibertat d'expressió on van participar més de 5.000 persones, 180 artistes i 200 persones voluntàries. La jornada va estar impulsada per la campanya No Callarem, que aglutina el grup de suport Llibertat Valtònic, promotores i sindicats musicals i entitats de defensa dels drets humans de Catalunya i de l'Estat espanyol. Tot està sent possible, si hi ha dubtes, tant del concert com les activitats posteriors que el company ha anunciat, gràcies a una campanya de micromecenatge a la plataforma Goteo, que de moment compta amb més de 400 cofinançadores i amb la que s'ha recollit ja gairebé 12.000 euros. La campanya s'emmarca en una proposta de resposta des de la societat civil front les denúncies i judicis respecte a injúries a la corona i enaltiment i apologia del terrorisme als que s'estan veient sotmeses artistes de diferents disciplines. Processos judicials aquests que limiten la seva llibertat creativa i la pròpia llibertat d'expressió, fomentant així l'autocensura dels nostres artistes. Recordem, a totes les presents, que la llibertat d'expressió constitueix un dels fonaments essencials de la societat democràtica, una de les condicions essencials per al sosteniment i manteniment d'aquesta, i un dret que mitjançant el seu exercici individual i col·lectiu permet la defensa de la resta dels drets humans. Una societat sense llibertat d'expressió es converteix de forma irremediable en una societat autoritària i dictatorial. És precisament per la seva importància que el dret a la llibertat d'expressió està reconegut en nombrosos tractats internacionals. Faré menció de dos només, perquè crec que totes aquí presents el sabem, no? La Declaració Universal dels Drets Humans, l'article 19, el Pacte Internacional de Drets Civils i Polítics, article 19 també, el Conveni Europeu de Drets Humans, article 10. De fet, el Tribunal Europeu de Drets Humans ha anat desenvolupant el contingut d'aquest dret en multitud de sentències d'obligat compliment per a l'estat espanyol i també, per descomptat, per Catalunya i Badalona. En aquestes, així com en sentències del propi Tribunal Constitucional, se recull expressament, i atenció, que no només es protegeixen les opinions, expressions i informacions agradables, favorables o inofensives, sinó especialment la crítica, que pot ser desagradable o ofensiva. Ens trobem en un moment en què la llibertat d'expressió, d'opinió i d'informació estan en perill, i amb elles l'estat de dret i la democràcia, tant per les reformes legislatives efectuades en els últims anys, recordem, la coneguda com a llei Mordassa, llei de seguretat ciutadana, la reforma del Codi Penal, com també des l'ús excessiu del dret penal i el dret administratiu sancionador per criminalitzar determinats col·lectius o silenciar determinades opinions. De fet, instàncies com el Síndic de Greuges de Catalunya ha alertat del greu retrocés en drets i llibertats els últims anys, en especial del dret a la llibertat d'expressió. Per tant, aquesta moció, així com la suposada intenció de delegació del govern d'emprendre mesures legals contra les organitzadores del concert del 21 de maig, és un cas més de la deriva cap a un estat autoritari, policial i repressor, que entén l'opinió pública discordant i la mobilització social com un enemic, i que utilitza figures com el suposat enaltiment del terrorisme com un calaix desastre on incloure totes aquelles opinions que són crítiques amb l'statu quo o que alerten sobre el retrocés en les nostres drets i llibertats. La suposada humiliació de les víctimes, com s'apunta a la moció, és utilitzada com una arma per silenciar artistes, humoristes, periodistes i fins i tot exposicions o obres d'art. Pretenem retornar a allò que encara es viu perquè no està superat, que no és ni més ni menys que els foscos anys del franquisme. I no ho podem permetre. La necessitat de defensa dels drets humans aconseguit durant anys de mobilització de la ciutadania, així com de conquistar nous drets per configurar-nos com una societat avançada, plural i democràtica, és una obligació per a qualsevol persona i sobretot per a les que estem aquí avui. Per aquesta raó, fomentar la llibertat d'expressió en el món artístic és una de les potes principals de protecció del marc de drets que actualment està en perill. Finalment, el cinema, recordem, el teatre, la música, la pintura i la literatura, entre moltes altres disciplines artístiques, són una eina molt potent de foment de la consciència crítica, el desenvolupament social des de la pluralitat, amb el respecte a les opinions i la no discriminació per ideologia, per religió, per gènere, per classe o per ètnia. Protegir un espai de llibertat creativa i d'expressió com està fent No Callarem és bàsic per aconseguir aquest propòsit. Per aquesta raó no callarem, perquè demà també podeu ser vosaltres. Moltes gràcies, Pablo.